Ei, bones a tots, aquí has trucat en el servidor italià. Aquí tenim el Kira i el Nil. Teníem la base, com es diu, en el màxim esplendor. Què passa? Vale. En el màxim esplendor, i resulta que alguns, per entretenir-se, doncs es van dedicar a destruir tota la base. Aquí teníem l'hort, aquí teníem el magatzem que l'estàvem ampliant. Ja ho veieu, no? Aquí la sortida, clar, és només de la base, teníem tot ben col·locat, aquí una sala secreta, per als llibres i tot. Després, aquí teníem una altra sala secreta, que també, no teníem res, però si haguéssim tingut alguna també. Aquí teníem el laboratori, el foc estava tancat, ara l'hem tornat a obrir. Després el portal, com es diu ara, a l'infern, també ens ho han tret. També, i l'únic que m'ha agradat, que no sé si és que per despiste o alguna cosa, ha sigut el baúl dels tresors, que aquí teníem guardat la veritat és que estic nerviós perquè és que m'està afectant molt això. Teníem aquí tot lo interessant, que ara just quan acabi el vídeo, per evitar que la gent robi, el mourem de lloc i l'amagarem en un lloc segur, fora de TNTs, fora de tot arreu. També teníem aquí el baúl de reciclatge i també... ja ens l'han tirat a fora. A veure si col·loco... Ara m'he encallat. Ai! Els meus salvadors. Visca! Aviam. Doncs només fins aquí, o sigui, aquí la sala de la mina no ens han fet gran cosa. Ens han tret un pic que teníem aquí, i aquí també ens van fotre el forat. Res més d'interessant. Només ha sigut això. Ja m'han informat de que els que ho han fet ja han estat manejats, però què devien ser? Escolta, que perquè no som italians no podem. Aquí teníem col·locada, no, aquí no està. Sí, la sala de l'ambaixada, que clar, ens han tret, ens han tret 3 de llana, ens han patat el vidre, i escolta, jo no faria això en un altre servidor, i si entrés en el meu servidor, entrés gent italiana, els deixaria entrar, o sigui que res més. Ara és un vídeo, primer gravo amb tot això que ens han destruït i després gravaré amb tot reconstruït perquè veieu com som perquè vegin com són, quina pasta utilitzem els catalans. Així doncs que fins ara i fins que estigui tot reconstruït. Adeu! Doncs tal com us havia dit, tornaria a gravar quan haguem reconstruït tota la base i més o menys diria que ho hem aconseguit en un temps rècord, no sé si han sigut un parell d'hores. Com veureu aquí, aquí hi ha un, no sé si és admin o no, el Nil, la Sofi... D'aquí de la base no estava gaire trencat, així que només hem ajustat una miqueta més la font de lava, que quedava millor. A la sala aquesta no hem fet res perquè em tapa de forat, però no tenim pensat ficar res com que nanai. Després aquí a les habitacions ja ho hem tapat tots els forats, hem arreglat els baúls. D'aquí del magatzem, d'aquí del reciclatge ens falta només la lava, que ens costa trobar, l'infern, però fa mandra. Després el magatzem l'hem tornat a refer de nou, ara ho hem ordenat millor. Si algú es perd és perquè és tonto. La sortida és la mateixa. Després aquí al laboratori l'hem tornat a reconstruir, totes les llums i tot. Després, aquí a la granja no feia falta res perquè no havien trencat res. I aquí
del portal de l'infern, pues, ho hem trobat i hem agafat obsidiana com per fer un altre portal. Què passa aquí? Doncs per fer un altre portal, que ara el Nil, si vol, que se'n vagi cap a dins. Bueno, doncs, gent, pues, fins aquí el vídeo d'avui. Sé que ha sigut molt curt, però bueno, ja ara durant les vacances ja intentaré fer més vídeos més llargs, ara que puc fer vídeos de més de 15 minuts. Espero tornar a fer partides amb el Geniator i aviam si podem amb el compi, però està una miqueta ocupat, o si no, pues amb l'Adam o el Nil, que ja farem alguns jocs a la fam comunitaris o alguna cosa així. Doncs bueno, gent, fins aquí el vídeo de la setmana. No oblideu donar like i no oblideu subscriure-vos al canal i no oblideu tampoc de passar-vos per la pàgina web de gamer.cat, ja ho col·locaré a la descripció del vídeo o aquí dalt. Caraporc! Bueno, doncs fins aquí el vídeo, gent, pues adeu.